Aquesta xapa que es col·loquen aquests nois i noies els converteix en diputats per un dia. És el pas previ per entrar al Parlament i descobrir en primera persona com es debaten i s'aproven les lleis en un ple. Des de fa 7 anys, el projecte del Parlament Escolar proposa a les escoles que preparin a classe una llei i en redactin el text. Un representant de cada centre exposa la seva llei al faristol, la resta de centres s'hi posicionen i finalment la voten. Poc abans de començar, el president Ernest Benach mira de calmar els nervis als que avui han de parlar. Per aquesta simulació plenària, que es va fer el 17 d'abril, els alumnes de 5è i 6è de primària havien preparat lleis per fomentar el consum i la publicitat responsable, per promoure l'esport a l'escola, per substituir els llibres de text per material informàtic, per fomentar les zones verdes, per enriquir l'aprenentatge de l'alumnat i per afavorir una formació integral màxima. Des de l'escola es poden fer xerrades i conferències, reciclar, reutilitzar llibres, etc. Des de casa es pot reciclar roba i joguines, i les famílies han de saber educar els seus fills i filles al consum responsable. Aquest projecte vol aconseguir promoure l'esport i la salut, tot prevenint l'obesitat infantil, promoure la igualtat de gènere i també la inclusió social de nens amb alguna discapacitat, promoure tots els esports, també els minoritaris, perquè en un futur hi hagi més esportistes professionals catalans. Proposem que les escoles, que les pissarres tradicionals siguin substituïdes per pissarres digitals, els llibres per CDs i les llibretes per pendrive. D'aquesta manera, les despeses de paper i el pes de les motxilles quedaran reduïts. Proposem la creació a totes les ciutats de grans espais verds en diverses zones destinades a diferents activitats, per a totes les edats, parcs infantils per als infants, zones esportives per a joves i adults, torres amb cadires o bancs per poder llegir o prendre el sol, camins o projectes on poder passejar, etc. L'escola pública dona la possibilitat de conèixer part de la nostra geografia i les costums culturals que l'envolten, però no sempre les sortides que es programen són secundades pels pares, ja que les seves prioritats davant de la seva realitat econòmica i cultural no és que els seus fills participin en aquestes sortides. Tots formen part de la mateixa comunitat i treballem per un objectiu comú, el benestar i èxit personal i social, rendibilitzant totes les eines al màxim. La societat té l'obligació de transmetre aquest sentiment de col·lectivitat a tots els seus membres. Amb aquests papers de colors verd, taronja i vermell, els joves diputats van votar les lleis. La proposta per la creació d'espais verds a les ciutats és la que va aconseguir un major consens, i tan sols una llei, la que proposava canviar els llibres per material informàtic, va ser rebutjada. En la simulació parlamentària hi van participar també Josep Rull de Convergència i Unió, Montserrat Capdevila del PSC, Pere Bosch d'Esquerra Republicana, Carina Mejías del Partit Popular, Laura Massana, d'Iniciativa per Catalunya, i José Domingo, del grup mixt. El president del Parlament va considerar positiu que les lleis busquessin la millora de l'entorn més pròxim dels alumnes. Vosaltres sabeu què es pot millorar de les escoles de Catalunya. Vosaltres teniu idees, i teniu bones idees sobre com fer millor l'educació, l'esport escolar, les aules d'informàtica, etc, etc. I això és un valor indiscutible per ell mateix. No només perquè vosaltres mereixeu ser escoltats com a ciutadans i ciutadanes de Catalunya que sou, sinó perquè les institucions d'aquest país han de començar a ser més permeables a les opinions, a les propostes, als projectes, a les idees i també a les crítiques de la gent a la qual representen. Després de l'experiència al Parlament, alumnes i professors coincidien a reconèixer que els estudiants se n'anaven coneixent molt més bé la institució i el procés democràtic. El que he après ha sigut que encara que em votin en contra o a favor, que hem d'estar orgullosos del que hem fet. Tenien clar que no era guanyar ni perdre, era participar i era aprendre com funciona el Parlament i ser diputades per un dia. I a la classe han treballat molt, han entès molt bé quines eren les funcions, han treballat totes les lleis de les altres escoles i s'han posicionat a favor i en contra i hem fet les votacions per posicionar-nos a favor o en contra de les altres i no passa res. Aprendre a parlar millor, a controlar una mica més els nervis i també he après algunes coses del Parlament. No només ens hem centrat en la llei, sinó que hem estat treballant les institucions, hem conegut doncs qui era el president del Parlament, hem conegut doncs qui eren els diputats, quines eren les seves funcions, perquè clar, aquesta mainada ho coneixen els noms a través del programa Polònia, però clar, molt poc la funció que fan, no? A banda d'aquesta experiència amb estudiants de primària, el Parlament organitza simulacions plenàries amb alumnes de secundària i universitaris.